Bé, molt bona nit a tothom. Jo crec que la primera cosa que hauria de fer potser és presentar-me. He vist que molta gent dels que esteu aquí coneixeu en Pere Macias, a mi potser no em coneixeu tant, però bé, soc Eudald Casadesús i soc el president de Convergència a les comarques gironines. Avui doncs estic molt satisfet de poder-me trobar al mig de tots vosaltres. Si volia fer la presentació d'aquest acte en el qual doncs de fet una mica i de quins són els projectes de futur. Per tant, doncs jo estic molt satisfet que pensés en mi, aquesta és la veritat, no? I d'altra banda també és una satisfacció doncs assistir de fet a una presentació d'una nova candidatura de Convergència i Unió, en aquest cas doncs a Castelló d'Empúries, de les moltes que venim fent afortunadament doncs aquest mes sobretot, no? I molt especialment doncs aquí en l'Alt Empordà, en el qual hi ha molts municipis i que una vegada la sort de ser la primera força política, la qual cosa també doncs a nivell de Convergència facció. És una gran satisfacció doncs que Convergència i Unió continuï sent present a tot arreu en el territori per defensar doncs el projecte que té de país, no? Aquesta per nosaltres és una gran satisfacció. I avui és també una satisfacció doncs poder fer la presentació d'una persona que és alcalde, que té ganes de continuar i que a més crec que visualitza molt bé amb la seva persona, amb l'equip que l'acompanya, quina és la manera de ser i quin és el projecte que té Convergència i Unió avui, evidentment doncs a Castelló d'Empúries. Nosaltres a Convergència i Unió procurem doncs que la gent que dona la cara per nosaltres, en aquest cas en Xavier, sigui gent que en la seva trajectòria hagi demostrat doncs que té un projecte de poble, que té un projecte de ciutat, i jo crec que a Castelló d'Empúries això doncs es visualitza molt clarament, no? Jo doncs he anat seguint una mica l'evolució de Castelló d'Empúries i veig que aquesta és una evolució molt positiva. A més, una evolució que sustenta molt en els orígens, en les arrels de Castelló. I crec que això és molt positiu, no? I això es fa amb una persona com és en Xavier, que és una persona doncs que és tranquil·la, que és una persona doncs és una persona positiva, i jo crec que s'ha visualitzat en moltes de les coses que han succeït aquests 4 anys. Jo especialment en voldria destacar una, perquè jo també la vaig viure, jo vaig ser alcalde de Ripoll un temps i per tant també la vaig viure en el meu municipi, no? Que és la revisió del planejament. La revisió d'un planejament del Pla d'Ordenació Urbanístic Municipal és un tema que és complicat, és un tema doncs, que a vegades doncs, l'oposició aprofita doncs, per això, per desgastar l'equip de govern, i que per poder-lo tirar endavant i per poder-lo tirar endavant en garanties cal escoltar molt a la gent, cal mirar molt les al·legacions que es presenten i cal molt i molt diàleg, no? Perquè si no és molt difícil de fer o de tirar endavant una eina que en el fons el que pretén doncs, és pensar com ha de ser i com ha d'evolucionar Castelló d'Empúries els propers 15-20 anys. I això evidentment necessita el màxim de consens possible i aconseguir-lo no és fàcil. I si com és el cas de Castelló d'Empúries aquest consens pràcticament s'ha obtingut doncs d'una forma molt i molt majoritària, vol dir que davant hi ha una persona, hi ha un equip de persones doncs, que han sigut dialogants, que han buscat el consens i que han buscat per sobre de tot tenir un planejament que pugui ser el planejament que satisfagui el màxim de nombre possible de gent de Castelló. Jo crec que això és un gran encert i demostra des d'aquest punt de vista quin és el tarannà d'en Xavier Sentllei. Però a més insisteixo per als projectes de Convergència i Unió, a banda de tenir gent preparada davant, com és el cas d'en
Xavier, nosaltres també ens agrada mirar a mig i a llarg termini, per tant volem que la gent que estigui amb nosaltres sigui gent que tingui projectes de ciutat, projectes de poble, i sens dubte això ho podrà explicar molt clarament quan en Xavier visualitzi què han sigut aquests 4 anys de govern, però també quin és el futur que té al cap juntament amb el seu equip per al futur. També m'agradaria dir una altra cosa, mirant ara aquest fulletó en el qual es veu quines són les persones que acompanyaran amb en Xavier Sallahí els propers 4 anys. Aquí es veu clarament que hi ha persones que ja estaven en l'Ajuntament, per tant que continuen al seu costat treballant intensament, però també s'hi veu una renovació generacional molt important. Aquí davant tinc les persones que ho representen, que és l'Helena, i jo crec que això també visualitza com està enfocant les coses Convergència i Unió en el futur, avui en l'Ajuntament de Castelló, en la candidatura de Castelló d'Empúries, però també en el conjunt de Catalunya. Nosaltres creiem que potser durant anys en la fotografia, en la imatge del que representa Convergència i Unió, per diferents circumstàncies la gent quan s'hi mirava a vegades no s'hi trobava prou identificat. En aquella fotografia faltava alguna cara, faltava alguna persona, no? alguna generació, jo diria, de persones que potser feien que la nostra fotografia, la fotografia de Convergència i Unió, en la qual ens interessa que els ciutadans s'hi sentin identificats, tenia alguna mancança. Jo crec que aquest és un tema que i avui es pot també visualitzar aquí en la llista que es proposa a Castelló d'Empúries, ha canviat, i ha canviat en positiu, i vol dir que aquesta nova generació, aquestes persones que potser trobàvem a faltar una mica, que es trobava a faltar en el nostre projecte, cada vegada hi són més. Poso l'exemple de l'Helena, que jo crec que ho visualitza molt clarament. Però bé, si fem una ullada en els pobles d'aquí de l'entorn, veiem també que Llançà tenim un candidat molt potent, molt jove, veiem que això ens passa també a Lledó, ens pot passar a Borrassà, ens passa a Figueres mateix, no? Un candidat també d'una nova generació, i jo crec que això fa que aquest projecte, que és un projecte de Convergència i Unió a mig i a llarg termini, estigui format, insisteixo, per persones d'una nova generació d'un futur, i que esperem que la gent, els possibles electors que esperem que ens votin, quan vegin aquesta fotografia ara la vegin més completa del que potser la podien haver vist fa 4 o 5 anys. Bé, poca cosa més jo us he de dir. Simplement jo crec que ara la persona que us ha d'explicar com veu el Castelló d'Empúries de futur, quina ha sigut la tasca d'aquests 4 anys, és en Xavier. En Xavier, jo estic convençut de que el dia 27 de maig al vespre tornarà a ser l'alcalde de Castelló d'Empúries, perquè segur que la gent en el moment de fer la reflexió se n'adonarà i veurà que la tasca feta ha sigut una tasca molt bona i que a més, insisteixo, ha hagut de ser una tasca feta des del consens, des del diàleg permanent, en un ajuntament que ha necessitat la coalició de més d'una força política per poder tirar les propostes endavant, i que això s'ha fet molt satisfactòriament. Per tant, res més. Xavier, moltes gràcies per haver-me convidat i espero i desitjo que el dia 28 et pugui trucar al vespre i et pugui felicitar perquè ets el nou alcalde de Castelló d'Empúries. Moltes gràcies. Bona nit. Gràcies, Eudald. Bona nit. Primer de tot volia agrair-vos el fet d'esforçar-vos, deixar les qüestions de casa, el fet d'estar tranquils, sopant en família per venir a escoltar el que potser es pot considerar una cosa que a vegades pot ser pesada. Per alguns crec que pot ser interessant, almenys crec que per mi ho és molt. Bé, avui hem aprofitat el grup de Convergència i Unió la presentació